Conèixer avui els cotxes del futur, perquè tot apunta, que és el que li estava comentant ara a l'Helena, que potser no els haurem de conduir en un futur força proper. Però atenció, perquè la setmana passada va morir el conductor d'un cotxe autònom de la casa Tesla al xocar contra una barrera a Califòrnia i s'està investigant el cas. No és el primer accident mortal, si no mireu aquestes imatges, perquè a finals de març aquest vehicle autònom que esteu veient d'Uber va atropellar mortalment una vianant que creuava l'autopista a les fosques i amb una bici a les mans. Gràcies, igualment. Els cotxes autònoms no són infal·libles, com esteu veient, però sí una realitat. Com són? Com funcionen? Doncs les respostes avui, aquí, al plató del Tot es mou. Ja els tenim preparats, estem parlant del Pipo Serrano, periodista, expert en noves tecnologies. Què tal, Pipo? Bona tarda. Bona tarda. I també acompanyat, molt ben acompanyat, de l'Albert Sanfeliu. Ell és catedràtic de la UPC i coordinador de la divisió de l'Institut de Robòtica de Catalunya. Què tal, Albert? Bona tarda. Molt bé. A veure, T'he de dir que tens una eminència aquí. No parlo de mi ni de tu. és a dir, Parlo del senyor a tu Sanfeliu. et puc tutejar? A mi em pots Tal, tutejar. Pipo, com estàs un altre cop? A mi també. Professor, L'Albert com sona? Sanfeliu és una eminència amb Sí? això i és qui més en sap. em farà de xòfer sobre aquest tema. Efectivament. Què han passat en aquests casos d'aquests accidents? Perquè, clar, hem parlat, hem preparat el tema, hem vist que aquests cotxes són solvents, però hi ha aquestes excepcions que han sortit a la llum pública i que ens han fet posar el crit al cel. O sigui, jo et diré la part de contextualització i l'Albert ens dirà què va poder passar, si és que se sap, perquè al final la tecnologia ja sabem que evoluciona. Són diferents casos, però, Sí, perquè, sí, clar, són diferents casos. la imatge que he vist, això jo vaig conduint a 70 o 80 per una autopista, que seria anar lent, i a les fosques també me la menjo, aquesta pobra És persona. que aquest és el tema. El 90% està calculat, o 95% d'accidents de trànsit que hi ha, siguin autònoms o no, habitualment són errors humans. En aquest cas, a Tempe, en aquest cas a Arizona, una persona conduïa el seu cotxe semiautònom o autònom, un Tesla amb un nivell 3, d'això en parlem, d'autonomia, però vol dir que aquesta persona estava simplement controlant el que feia el vehicle. 65 per hora, de nit, negra nit, cap llum, i de sobte es topa amb un element a la carretera. Aquí és on l'Albert ens pot dir com pot ser que el cotxe no digui hi ha un element a la carretera i he d'aturar-me. En aquest cas va ser un atropellament mortal i una setmana després en va haver un altre, en aquest cas amb un cotxe d'Uber. Bueno, la qüestió és que aquests cotxes utilitzen càmeres, com aquestes que tenim aquí, una càmera d'estèreo, en la qual, si hi ha una il·luminació, un canvi molt brusc, aquestes se saturen i no veuen res. I aquest cas era de negre a molta llum, i això és possible que passi per aquesta raó. Aquí tenim una altra cosa, que és un LiDAR, que és un làser 3D, en el qual aquestes tenen molta més precisió i això permet detectar coses d'aquest tipus, perquè aquí, encara que sigui per la nit, també lo detecta. Què va passar? No ho sé. No ho sé si és que únicament utilitzaven les càmeres o estaven els dos i algun dels dos no va funcionar bé. Aquests artefactes, aquests dispositius, ja fa molts anys que s'estan utilitzant, que van evolucionant. Quants anys fa que s'està treballant amb cotxes autònoms? Abans parlava amb l'Albert i dic, escolta, jo recordo que algun dels primers experiments que parlaven del CSIC va ser els 90, el 2000, perdona, el 2000, Google, amb una de les seves empreses, el 2009, n'explicava alguns, però deia, però això ja ve d'abans, jo ho recordo abans. I tu em deies que l'any 90... L'any 90 ja al NAFLAB, en el Carnegie Mellon, jo vaig estar sobre un d'aquestes camionetes autònoma, que ja conduïa per un circuit. I només per donar-te una dada, després d'aquell accident que hi va haver, no aquests que hem citat, sinó l'any passat, a Florida, el maig de 2016, va haver un accident. Aquest accident va provocar que tothom es posés una mica tens i que diguessin, escolta, hem de revisar això. I l'estat de Califòrnia va demanar a totes les marques que proven coses, els senyors a qui ajuda l'Albert, que declaressin incidents o accidents. Mercedes en va declarar que és normal 3.000 incidents, que no necessàriament és res important, 1.000 incidents en 3.000 quilòmetres, és a dir, un cada 3 quilòmetres. Google i Nissan en van declarar 400 en un mes. Vull dir que són màquines, s'estan millorant, s'estan afinant. I aquí el que és important són aquests elements de seguretat, que és el que ens deia l'Albert, que podeu veure i que segurament tu ens pots explicar millor, que són els que han d'ajudar a que això no passi. Veient aquest panorama, podem dir que aquests cotxes són segurs? I amb les dades que ha dit el Pipo? Bueno, a veure, la seguretat al 100% Clar, que ens està escoltant i diu, doncs jo potser quan em canviï de cotxe d'aquí uns anys, potser vaig cap allà si m'estan venent la moto. Perdó, estem parlant de cotxes. Sí. En realitat, això està evolucionant molt ràpidament. És a dir, per exemple, aquest és un làser, un LiDAR de 3D, en 3D, El LiDAR amb és això d'aquí dalt, és això que està aquí a dalt.
I això és de 16. Aquest és de 64. Ara ja han sortit un de 256. Però les càmeres són de 1000 per 1000. Aquests líders tindran 1000 per 1000 d'aquí molt aviat. Amb la qual cosa ja et donarà una precisió i una seguretat molt més alta. I això quan estarà al mercat? Està evolucionant tan ràpidament que jo diria que cada 3 mesos hi ha un producte nou. Deixem que li ensenyem un moment al Francesc un exemple de com això ja evoluciona i ja existeix. Anem a veure un exemple d'un vídeo, d'un Tesla, en aquest cas, d'un nivell de conducció força autònoma, on veuràs com afecten o com actuen tots aquests nivells de seguretat. Això és el líder amb els radars veuen els elements que hi ha, però, per exemple, amb un exemple real, amb una carretera, veureu ara un cotxe com mentre circula hi ha, diguéssim, la pantalla dividida en 3 parts i on podem anar veient els diferents sensors que van... efectivament, aquí ho tenim. Aquest cotxe està aturat, ara entrarà, o d'aquí un moment està en una intersecció, passa una carretera, i anem veient els diferents elements... Això és el que va llegint el cotxe, no? Els sensors. Tots aquests sensors. Que poden ser coses mòbils o coses que estan tranquil·les. Motion flow, tens road flow, tens objectes de trànsit, diguéssim, o persones, tens les línies del terra, tens altres objectes, tens els senyals de trànsit, és a dir, ho va llegint tot i va dient, aquest senyal em diu això, aquí passa això, hi ha una persona en bici. I tot això es va ajustant, diguéssim, a mesura que entre tots els elements es parlen i fan que aquest conductor, com veus, mira on té les mans. A sobre les cames, aquest senyor no està agafant el volant. Exacte. Llavors, aquests són una mica la manera com funciona. Hi ha un altre tema que hem anat dient, autònoms o no autònoms, nivell 3, nivell 2, hi ha uns nivells d'autonomia. Vull dir, avui en dia ja hi ha cotxes... És a dir, jo puc estar menjant unes crispetes o puc estar així atent per agafar el volant? Bueno, no és ben bé així, no? No és exactament així. És a dir, aquí hi ha el nivell més baix de tot, que és l'1, que ja hi ha cotxes que ja tenen l'1, que és posar la velocitat fixa, algunes coses d'aquest tipus. No sortir-te del carril. No sortir-te. Ja tens un nivell 2, que és aparcar autònomament, i a fer coses una mica més ampliades. Que també existeix, El nivell 3, que és el de Tesla, que ja permet planificar canviar de carril, planificar si tens que parar o no, si tens que passar... Aquí és quan ja li diríem cotxe autònom, Pipo? Bueno, és que tots ho són. Tots són amb diferent grau d'autonomia, no? Que és el que em vols dir. Mira, aquest és un Tesla... Espera, em deixes... Poseu l'àudio alt, si us plau, companys de realització. Escolteu. No s'ha sentit... Ara el tornarem a veure, si no, però... Podem rebobinar perquè sentirem com un tema sonor, oi? Com avisa el cotxe. Hi ha un senyal que el propi vehicle fa en detectar, abans que la persona, abans que l'ésser humà, que hi haurà un accident. Ara ho veieu i vosaltres, quan ho sentiu, encara no ho intuïu. Ja veure, escolteu. Però aquest cotxe ja està frenat i ja s'ha posat a un costat. Clar, el xiulet era el sensor que avisa que hi ha una frenada brusca, potser a 50 metres. Exacte. Perquè, com deia l'Albert abans, m'explicava això, que és la càmera, que és una càmera de profunditat que és capaç de mesurar les distàncies i les velocitats, pot determinar que un cotxe que va a una velocitat acaba de fer una maniobra que li fa canviar la velocitat o la traçada i, per tant, allò té pinta que hi haurà un accident. Però només perquè ens feu una idea, avui, la major part dels cotxes, abans ho parlàvem, aquests Tesla que tenen accidents estan en un nivell 3 d'autonomia, és a dir, autònoms però sota el teu control. I això és el més perillós. Perquè, clar, si tu dius, puc estar menjant crispetes, però en realitat ells et diuen, sí, però no te'n refis, quan portes 20 minuts t'has relaxat. I si surt la bici, no frenes. I aquí tens un problema. Exacte, fins que no arribes al nivell 4, que el nivell 4 ja té l'autonomia, sempre i quan la gent mantingui, sàpiga i controli. És a dir, aquí el problema està, o tots els cotxes són autònoms, o es té que conviure entre cotxes autònoms i cotxes manuals. I ho veieu factible, aquesta convivència, entre que jo em pugui distreure i això complicar-li la vida a un cotxe autònom que vingui al meu costat? O darrere meu? La qüestió és que els cotxes, aquest, amb tota la perillositat, ja és el nivell 5. Al nivell 5 estem parlant del 4, és completament autònom, però que la gent controla i la gent que condueix de forma manual controla. El 5 és que poden passar coses rares. No, i el 5 és que ja no hi ha volant, ni pedals. Exacte. Oblida-te'n. Que apretes destí i te n'oblides. Sí, o al matí quan li dius a Google, escolta, que aniré a aquest lloc, i ja t'hi porta. Però això no sé si ho veurem, Aquest és el cotxe amb el que s'està treballant actualment? Estem treballant ara. I què té aquest cotxe? Té un radar que el té a la part de baix, té aquestes càmeres que les té aquí en la part de dalt i en la part d'enrere, i té un líder que en aquest moment estàvem posant aquest, però tenim que utilitzar els altres més potents, el que passa que són molt més cars i encara no els hem posat. El Pipo, quan ens va venir a parlar del Barcelona Mobile,
ens insistia en el concepte del 5G. El 5G crec que també es pot transportar cap al món dels cotxes autònoms? Clar, és que aquesta, bueno, cap a tot, però cap als cotxes autònoms encara més, perquè independentment de que el cotxe sigui nivell 5, que vol dir autonomia total, el 5G a sobre farà que els cotxes entre ells es parlin, que els cotxes parlin amb el semàfor, que si hi ha unes obres i et poses 60, és que tu ja no pots anar més de 60, perquè el teu cotxe ja ho sap, que des d'avui a les 12 hi ha unes obres i, per tant, no et deixa anar més. Que vull avançar? No, és que no pots avançar, hi ha una línia contínua. Es parla amb tot i tothom, i tots els cotxes entre ells es parlen. Per tant, això què vol dir? Un trànsit meravellós, perquè mai hi ha un accident i tot està regulat perquè els semàfors funcionin de la manera òptima a l'hora que toqui del dia, és la perfecció. Seran sensibles a la pluja, és a dir, tindran certs sensors i sabran que les condicions climatològiques tampoc poden ser o no són bones en aquells moments? Exacte, sí. Control, neu, gel, bueno, totes les circumstàncies poden anar, fins i tot fora del carrer. També actualment es fan proves en zones que no hi ha cap senyalització i que és una carretera d'aquestes de sorra i no hi ha més que no hi ha cap senyalització i també funciona. Ara seré un punt d'advocat del diable. Quan érem crios, Pipo, segur que ens pensàvem el 2000, els cotxes volaran i aniran sols. Estem al 2018 i encara això no està passant. Però aquest tipus de cotxes que estiguin generalitzats, per quan? Us atreviríeu a fer aquesta juguesca amb mi aquí al Tot ens mou? És molt difícil. Jo aposto, però tu que ets el professional em diràs que tu i jo potser serem molt grandets, si és que ho arribem a veure, perquè tot el parc de cotxes ja sigui autònom i puguem anar, diguéssim, llegint un llibre mentre ens porten. Jo crec que això encara... No, serà molt més. O més tard, no? Trigarà molt més. O més tard. Ara, els primers cotxes autònoms, jo me l'he jugat amb un dinar amb un altre company. Apostem. Vinga, no t'està sentint ningú, tranquil. Si palmes també ens convides a dinar, però digue'ns com era, si sortim guanyant. Jo li he dit que abans de 10 anys tindrem els cotxes autònoms funcionant. De forma normal, el 4. Home, 4 és molt, 4. Ara, no sé, ell diu que no. Ho ha dit l'Albert Sanfeliu un 10 d'abril del 2018. I tenim una videoteca que va a missa i queda arxivadíssim. Albert, moltes gràcies. Pipo, un plaer, com sempre, amb les teves propostes tecnològiques. Vinga, anem a